Vaig dedicar a fer oli perquè la meva família tenim finques en 5 pobles de l'Empordà i fa 25 anys que per gestionar, bàsicament per gestionar millor aquestes finques, els abans vaig fer una reconversió d'elles i les vaig plantar d'oliveres. Vull plantar vinyes, aquest projecte, però vaig decidir per l'olivera perquè vaig considerar que amb l'oli podria fer una feina més significada. El tema de l'agricultura és la meva base i la base doncs, del nostre oli que el fem exclusivament amb les produccions de les nostres pròpies finques. Coincidència de valors. Aquí fem un producte que és el màxim de ben fet i el màxim d'honestetat, i entenc que també són els fonaments i els valors de l'empresa. Una marmelada d'olives i mel que combina de forma extraordinària amb els formatges, ja siguin secs o tendres.